Pot ser el català, com pot ser l'anglès o com pot ser els llenguatges artístics, com la plàstica. Com que és un llenguatge, l'aprenem a poc. I com que l'aprenem a poc, com si fos un anglès o com si fos qualsevol altre idioma, comencem aprenent primer unes quantes paraules. Els nens i nenes que fan flabiol, en aquest cas, flabiol i tamborí, és el que estan fent, aprendre unes quantes paraules. Els que sentireu vosaltres aquí és el començament per començar a tocar. Aquest any el concert que s'ha fet ha sigut diferent.